Hola, sóc David Holtz, sóc, com alguns ja sabeu, el redactor en cap de Berguedà Online. I bé, estic gravant aquest vídeo per disculpar-me públicament, perquè m'he passat de la ratlla i bé, me'n vaig adonar ahir va ser un dia normal fins arribada, fins entrada la nit. Jo, com cada dia, vaig publicar la meva notícia i ahir vaig fer, doncs, broma de la candidata del Partit Socialista de Catalunya, del PSC. Vaig fer broma de que la candidata, doncs, a l'alcaldia de Berga, doncs no diu Berga, sinó que diu Berga. A l'hora del vespre vaig rebre en la pàgina de Facebook de Berguedà Online un comentari del número 2 dels socialistes, un senyor que no ens coneixem personalment, no ens hem vist mai cara a cara, però que em va fer veure la crua realitat, no? El senyor Josep Oriol Tomàs. I, doncs bé, em va escriure un text a la pàgina que la veritat és que m'ha colpit, perquè m'ha fet veure quina classe de persona soc. Un fragment del text. Diu: la veritat és que esperava que li trauríeu la punta per alguna banda més intel·ligent i àcida. Esperava que us rebaixéssiu a la burla sobre la pronunciació, com qui es burla dels quatre ulls que no hi guipen. La pronunciació de l'alcalde Trias. És que l'alcalde Trias és molt divertit. Perdó. En fi, no us llegeixo la resta del text perquè no us vull avorrir, però el fet és que no m'havia adonat del baix to d'aquesta broma. No n'era conscient. No sé com he pogut descuidar la meva obligació moral d'aquesta manera, no? Com m'ha pogut passar pel cap de fer broma d'un tema tan sensible com aquest? Fer conya de que la candidata a l'alcaldia d'un poble, sense aparents problemes cerebrals ni d'addicció, no sigui capaç de pronunciar correctament el seu nom, m'hauria de caure la cara de vergonya. Això sé que sonarà a poc i en soc conscient, i és per això que he decidit fer un pas més. He comprat una pistola perquè tinc clar que no em mereixo viure més. Així és que, bueno, allà vaig. No puc! Soc un covard!
aquesta vegada